Hola, me llamo Lashabut Huzi, vengo de Georgia. Hola, me llamo Jalal El Kabouchi y soy de Marruecos. Hola, me llamo Wilmer Oquendo y soy de Venezuela. Hola, me llamo John Homiru y soy de Moldavia. En Lasha, en Jalal, en Wilmer, en John i l'Alexander, de viatge a Ucraïna, formen part del juvenil B del Molins de Rei Club de Futbol. Bueno, la història comença arrel de que a principis de temporada decidim fer un juvenil A i un juvenil B i per número de jugadors, pues, amb els jugadors que teníem que pujaven de la base de cadet, vam decidir, pues, per no tindre problemes de jugadors, incloure aquests jugadors, aquests nois que venien de fora, que no havien jugat en algun cas a futbol en el seu país, i bueno, aquesta tasca social vam decidir apostar per ella, era motivador pel tema dels místers, de poder treballar amb aquests nois que no havien jugat mai a futbol. Soy de Venezuela y llegué a los 4 años, pues, por la situación del país más que nada, a buscar una vida mejor, digamos, porque era complicado vivir allí. Empiezo en el barrio de la Ingresa a los 6 años, en Benjamín me parece, y luego con el curso de la vida y tal decido subir al Molins, que me viene mejor, y bueno, y ahora mismo pues sigo aquí, ¿no? Llegué porque mis padres querían que fuese a un colegio en Europa y tampoco tenía idea de ir a jugar a fútbol y tal, pero al final decidieron apuntarme al Molins por practicar un deporte. 2 años. Hace 2 años. Sí. ¿Y decides apuntarte a fútbol también? Sí, cuando estaba aquí el primer día me fui en el campo y yo lo he visto en el Joan García y he hablado con él y me quería apuntar en este equipo y me he molado mucho. Diferents motius han portat aquests joves a Molins de Rei. En alguns casos, els problemes familiars o les circumstàncies econòmiques els podien haver portat a ambients poc adients. El futbol, però, els uneix i els forma. Bueno, el que els hi aporta sobretot és el companyerisme aquest que poden tindre amb un grup que potser ells estarien al carrer durant tot l'any, pues, a més de la voluntat que tenen d'aprendre, que és molta, també el tindre uns amics que els hi puguin aportar aquestes hores que fan després del futbol, de convocatòries, abans i després del partit, els hi aporta un compromís que potser si no els tinguéssim aquí no el tindrien i potser pues, estarien fent altres coses. Te sirve para integrarte, conoces gente nueva y luego ya pues te enseña muchas cosas, disciplina, respeto, competitividad, muchas cosas. La verdad que muchísimo, aportas amigos, confianza. Son muchas cosas, porque en Marruecos, por ejemplo, no es lo mismo, ¿no? Vas allí, todos somos marroquíes, os conocéis, boom, para aquí es más diferente, es mejor en según qué cosas, y la verdad que me ha aportado muchísimo estar aquí. Más amistad, aprender la lengua, pero más amistad. No, cuando el primer día estuve aquí, no conocí a nadie. Yo conocí solo a Joan García, a nadie más. Y cuando he estado con el equipo, me conocí a gente más, y me he quedado bien aquí, y me he quedado 2 años aquí. Pues sigo bien aquí en Molins de Rei. Els jugadors molinencs també aprenen d'ells. Hi ha bona convivència. Molt bé, perquè bueno, són nens molt macos, que la veritat no són reagressius, que encara que no entenen a vegades el que els hi dius, ells sempre contesten amb molta normalitat. Llavors encaixen molt bé perquè han fet un grup, al ser tots que a vegades la majoria van a col·les junts, doncs han fet un grup molt maco, inclús ells després del futbol queden i hi ha dies que els veus pel carrer, encara que no estiguin jugant a futbol, i ells van quedant. Muy buen rollo, mucho cachondeo en el vestuario y todo perfecto. Un d'ells va tenir un problema amb un àrbitre i ara... Porque, bueno, por decirlo así, estoy haciendo árbitro por un castigo. Y bueno, ahora lo que me toca, a mí la verdad que me llena estar aquí algunos sábados aquí arbitrando a los chavales y la verdad que muy bien, me gusta. ¿Se aprende haciendo de árbitro también? Se aprende muchísimo, te pones en la piel del árbitro y la verdad que luego a la hora del campo pues se nota. Tot i que molts no tenen experiència futbolística, guanyen moltes coses més enllà de la competició. Porque con el fútbol es más compañerismo que ganar los partidos. Nos lo pasamos mejor jugando que, bueno, ganando también, pero jugamos y nos lo pasamos muy bien. Posar-los dintre d'un terreny de joc, amb una competició d'un partit, és complicada perquè
l'idioma no el dominen encara massa, menys l'idioma esportiu, en aquest cas, tècnic, tàctic, llavors pues, sí que a vegades li dius una cosa sobre un terreny de joc i fa totalment el contrari, però bueno, ells, els jugadors, els companys, s'ho prenen sempre en normalitat, en voler ajudar el company i tot queda aquí, amb un riure i sempre mirant endavant i que ells tenen molta motivació perquè la classificació sigui la millor possible i ells sempre són feliços venint a entrenar. Crec que potser en tota la temporada s'han perdut dos entrenaments, com a molt. Així és l'equip més internacional de Molins de Rei, on es va molt més enllà.